Avui hem anat a la Neto i a l'Espalda de Neto. Hem sortit de Corones, del Puente Corones, hem pujat per la vall de Corones i cap amunt, cap a la Neto. Pujarem pel corredor Estassen, que és aquest que aquí veiem. Són primer 40 graus, 45 i a la sortida 50. Posteriorment anirem fins a l'Espalda de Neto, i baixarem per Corones i tornarem a Puente Corones. Ens hi posarem d'horeta. Són poc més de les 5 i ja veiem allà a Puente Corones. Ens posarem tots els trastos, ens posarem els frontals perquè encara és fosc i tirarem cap amunt. Avui som 5, l'Àngel, el Josep, la Lourdes, la Montse i jo mateix, el Jaume. Tirem cap amunt i es comença a fer clar. Hem passat ja per l'Ibonet de Corones i seguim amunt. Ja comencem a trobar les primeres congestes de neu, ens posem els grampons i tirem cap amunt. En lloc de seguir el camí clàssic, a partir de l'Ibon inferior, intentarem enganxar-nos a la cresta de Llossars i pujar per la seva base. Aquí tenim l'Ibon inferior de Corones. Nosaltres seguim la nostra idea, anar flanquejant per sota de la cresta de Llossars i cap amunt. El fet d'inventar-se aquest camí significa que haurem d'estar obrint traça tota l'estona, la qual cosa fa que sigui tot el camí molt més pesat. Aquí mateix veiem com l'Àngel s'acaba d'enfonsar fins a les ingles. Passem per trossos on la neu és força tova i al voltant de les pedres et pots enfonsar fàcilment. La neu hi ha trossos que està una mica més bé, trossos que està una mica més malament. Passem per sota de les agulles Argarot, Xigatxef i Francaville. Aquí tenim l'Ibon de Corones. I en Josep ens ho explica, doncs fa poc que hi ha estat ell. Sí. Aquí dalt és la Francaville i la Taquitxef. Abans més les crestes ben dotats. Cap de l'Escudier, la de Viu i cap de la Neta. Bé, i ara què farem? A l'alçada de l'Ibon superior sembla que ja la neu comença a agafar més consistència i facilita una mica més la feina. Allà al fons ja veiem la mole de la Neto, però avui el dia no sé pas com anirà perquè està molt tapat aquí dalt. Passem pel costat d'algun petit allau. Aquí en aquest tros la neu torna a estar bastant tova. Allà al fons, entre la boira, al final de la cresta de Llossars, sembla que veiem ja l'entrada al corredor Estassen. Com a mínim el camí que hem estat obrint serveix perquè algú altre aprofiti les nostres petjades. Tot just tancarem l'Estassen i ja ens tornem a ficar dintre la boira. Al començament és una pala d'uns 40 graus que es comença a inclinar i progressivament fins al final a la sortida, que pot ser fins uns 50 graus. En el diagrama també veiem l'agulla Escudier i l'agulla de Viu, però avui les deixarem, doncs el temps no acompanya per poder-hi anar. Aquí la Montse a la sortida de l'Estassen, segurament deuen ser uns 50 graus. I aquí la segueix el Josep, la Lourdes i l'Àngel, que ja acaben.
Comencem a enfilar-nos per les pedres, deixant allà baix el final del Stassen. Camí del cim, ara haurem de passar per aquesta estètica i estreta aresta de neu. La boira ens segueix acompanyant els últims metres que falten pel cim. Ja gairebé hi som. Estem arribant, I bé, ja hi som. Tots 5 al cim de l'Aneto. I ara ens dirigirem en direcció cap a l'espalda d'Aneto. Tio, vés en compte, tio. Allà al fons, enmig de la boira, veiem l'estreta aresta que porta a l'espalda d'Aneto. Comencem baixant per unes pedres i aviat enfilarem per l'aresta. Aquest tram és molt aeri i has de vigilar bé on poses els peus. Una petita patinada i aniries a baix de tot. Hem anat fins al collet que hi ha sota del cim estricte de l'espalda d'Aneto, però unes cornises que hem vist a l'últim tros ens han fet fer que ho deixéssim fins en aquest punt. Aquí en el diagrama podem veure el camí des del pic de l'Aneto fins a l'espalda i llavors per on tornarem pel mateix lloc fins a l'Aneto i per anar a buscar després el Cuello Coronas. Tornarem a passar per les arestes aèries que acabem de passar, que segueixen ben plenes de boira encara. Entremig de la boira podem veure per la cornisa que està circulant en aquests moments la Montse i en Josep. Tornem a passar pel cim de l'Aneto i ens dirigim al pas de Mahoma per tirar avall cap al Cuello de Coronas. Ens acostem al Collado de Coronas. De moment el temps sembla que ens aguanti, però hi ha uns núvols negres allà al fons que no sé pas com acabarà.